Dia Mundial de la Salut. El 7 d'abril es commemora el Dia Mundial de la Salut, un dia per conscienciar i recordar a la societat la importància de tenir una bona salut i tot el que influeix en ella. Però sabem realment el que és tenir una bona salut? Segons els experts, no sols l'exercici físic i els bons hàbits afecten el nostre benestar, també ho fan aspectes com l'entorn, les notícies que veiem o el clima. Jornades de la Guerra Civil. Més de 18 ponències i desenes d'experts i historiadors s'han reunit a Morella per dialogar envers aquest conflicte i com va afectar en les nostres comarques. La 7a edició d'aquestes jornades també es van complementar amb el Museu Vivent de la Guerra Civil amb escenificacions dels combats. Porxinel·la. El Festival de Titelles Porxinel·la culminava aquest diumenge la seva programació. Durant dues setmanes, més de 12 companyies teatrals internacionals han recorregut quasi tots els pobles dels ports. L'espectacle Con un quilo de harina de la companyia argentina Teatro de Fernand Cardama ha posat el punt final d'aquesta 8a edició. Sant Vicent. I avui us volem parlar de Sant Vicent, i és que el dilluns de la setmana posterior a la Pasqua es recorda el sant arreu de la Comunitat Valenciana. Del pas de Sant Vicent Ferrer per la nostra comarca queden moltes empremtes i molta literatura. Sant Vicent Ferrer va predicar a Morella en diverses ocasions. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dilluns 8 d'abril. Comencem. El Dia Mundial de la Salut se celebra cada 7 d'abril per commemorar l'aniversari de la creació de l'OMS, un dia per recordar la importància de cuidar-nos. Però sabem tots els aspectes que influeixen en el nostre benestar? Hem sortit al carrer per veure si la gent dels ports creu que té bona salut i quins hàbits té per cuidar-se. El 7 d'abril es celebra el Dia Mundial de la Salut, un dia que pretén conscienciar i recordar a la societat la importància de la salut i tot el que influeix en ella. Però sabem el que significa gaudir d'una bona salut? Doncs, per mi, una persona amb bona salut és la més afortunada del món. La més afortunada, la bona salut. Si és major i pot anar pel carrer passejant sense cap carro, ni cotxe ni res, ja és tindre salut. Pues una persona que no tiene... Si hablamos de salud mental, que no tenga neuras, que sea feliz y que no tenga trastornos depresivos ni ansiedad y que sea activa. Y luego al final es una cosa que también depende de los hábitos que tenga esa persona, de cómo se alimenta, si hace deporte, todo eso es muy importante. Fer exercici físic, tenir bons hàbits o cuidar la nostra alimentació és el que majoritàriament entenem com que ha de ser una persona saludable. Però, segons els experts, hi ha més factors que condicionen el nostre benestar. Bueno, al final la salut influye la salud física, la mental y un componente también social. Entonces, por un lado tenemos el sistema sanitario, que es lo que todos pensamos al hablar de salud, pero la realidad es que el impacto del sistema sanitario en la salud de las personas es solo un porcentaje, luego hay muchos otros factores que influyen. Entonces, pues por un lado tenemos los conflictos bélicos, por ejemplo, que además en el mundo globalizado en el que vivimos, pues no es solo lo que pasa en tu país o en los países fronterizos, sino también lo que puede pasar en la otra parte del mundo acaba influyendo de alguna manera. Luego el clima, los factores ambientales y sobre todo ahora con el cambio climático que estamos viviendo, pues las sequías que se están produciendo, si hay inundaciones, si se estropean las cosechas, las temperaturas extremas, todo eso influye también en la salud de las personas. ¿Y al sports tenim bona salut? Jo sí, ell menys, me penso. Jo és que sí que soc molt activa i m'agrada això. El cap de setmana sempre marxar de senderisme, és el que em practico més, l'esport que faig habitualment. Jo que sempre he tenido problemas de salud, por desgracia, pero bueno, tengo que depender del sistema
no sé cómo es el sistema sanitario, pero bueno, hay cosas que siempre dependen mucho de nosotros. Entonces, lo importante también es intentar cambiar hábitos para estar mejor. Lo que sí que es verdad que ahora nos hemos hecho unas bravas, o sea, pero bien, intentamos y cuidarnos. Y yo sí que la verdad que no hago tanto senderismo porque me da pereza. Y deporte también. Y deporte. Pero bueno, lo hacen mis hijos que van al gimnasio. No tinc molt bona salut, però per la edat que tinc, sí. Jo tinc 82 i encara puc anar a voltar a la mera. Per cuidar-me, jo menjar no sóc molt menjadora, però procures menjar coses que no siguen roïnes, coses del terreno, que són millors. Bueno, saps què? Mentre uno va pel carrer i pot fer les coses normals del dia a dia, pues vale, així que puguem seguir. En 2020, professionals sanitaris de la comarca dels Ports van impulsar el projecte Alifara. La iniciativa pretenia fer un anàlisi de la salut comarcal amb la participació dels mateixos veïns, tenint en compte diferents factors com l'entorn rural, els serveis, l'educació o l'estat de salut. Els resultats van mostrar que un 98% de la població és feliç vivint als Ports i, a més, practiquen regularment activitat física com el senderisme. Una de les coses més significatives o de les més importants que vam veure en l'anàlisi de salut van ser dues coses. Una cosa, que la gent se pensa que menja bé i no menja bé, val? La gent menja més car de la que deuria, val? I una altra cosa que ens va xocar o que ens va un poc alertar era de que n'hi havia un percentatge de gent que tenia ansietat i depressió. Val? Pensàvem que en un ambient rural, en un ambient protegit, en un ambient amable, la gent estava patint. Estava patint pues, per faena, per treball, per família, per conciliació. També penseu que era el temps del Covid, o sigui que potser això també podria tindre que veure. I és que així als Ports no tenim excusa per a no fer activitat física, recursos no ens ne falten. Tenim una natura molt bona, tenim una cohesió social molt bona, tenim una participació molt bona, podem fer molta activitat física, ho tenim fàcil per a poder fer activitat física, en molts pobles n'hi ha gimnasos, en molts pobles n'hi ha recursos i sobretot està els camins i les sendes, que això no ens les acabarem. Així, ja saben, per a gaudir d'una bona salut cal tindre en compte tot el que ens envolta, però sense deixar de banda donar-nos algun capritxi de tant en tant. La Guerra Civil ha estat la protagonista aquest cap de setmana a Morella amb la setena trobada intercomarcal sobre la Guerra Civil. Al voltant de 18 ponències amb experts i historiadors van dialogar envers aquest conflicte i com aquest va afectar també a les nostres comarques. Un centenar de persones van seguir atentament la setena jornada intercomarcal sobre la Guerra Civil que en aquesta ocasió es va celebrar a Morella. Una jornada que va començar amb la visita a les exposicions que complementaven les ponències i comunicacions i que estaven basades una, instal·lada en la Sala de Justícia de l'Ajuntament, sobre la Guerra Civil a les comarques dels Ports, Alt i Baix Maestrat i quina explicació va córrer a càrrec del seu comissari Ricard Pitarch del Centre d'Estudis. L'altra, instal·lada a la llotja, es titula El pati de les Tres Palmeres, penal de Sant Miquel dels Reis, a càrrec del comissari Antoni Arnau del Centre d'Estudis i Documentació de la Guerra Civil Espanyola. Al llarg del matí, diferents estudiosos ens van apropar a temes com les línies de defensa de la batalla de Terol o a la primera línia defensiva de l'exèrcit de maniobra, la batalla de Llevant. Daniel Arasa, per la seva part, ens va parlar de la batalla de l'Ebre, les línies de defensa i, sobretot, de la propaganda dels dos bàndols. I explicar el que és la propaganda, que la propaganda és la mentida. Ho és sempre, però les guerres molt més, no? Llavors això fa que és explicar com és de forma per transmetre el que interessa a cada bàndol, el qual té moltes vegades poc a veure amb la realitat. El mateix dia, ja que estem aquí en aquestes terres, que les tropes de Franco van arribar a Vinaròs, o sigui que van trencar, van dividir en dos el territori republicà, mentre alguns van explicar això als nacionals, van dir, hem arribat a tal, els republicans no ho van dir-ho. Van tardar més de 24 hores en explicar que havien arribat, que havien tingut aquesta gran derrota. O a la batalla de l'Ebre, a l'acabar la batalla, uns diuen hem guanyat i tal, i els altres explicant que havia sigut tot meravellós, que havien pogut retrocedir i que no havien perdut ni un soldat ni un fusil.
Les comunicacions més localitzades en el nostre territori es van deixar per a la vesprada. Així, per exemple, Rafael i Adrià Serreta ens van presentar l'estudi dels darrers anys de la República, Guerra Civil i Postguerra a Herbers. No, ja que sempre havíem escoltat només una o dues batalletes de la gent major mos explicava, però bueno, en l'època de confinament vam estar allí tancats a Herbers i vam aprofitar l'arxiu que està digitalitzat i vam començar a buscar informació i vam començar a traure bastanta informació que no sabíem que existia, no? De molta gent que va arribar també al poble, camions que van arribar de Madrid i de Màlaga, gent que va estacionar al poble durant la temporada, gent que se va mobilitzar cap a altres pobles, totes les famílies que se van tindre que emigrar en la Guerra Civil cap a Barcelona fugint de la guerra, tots els represaliats, que van haver 24 al poble, que van tindre judici i van estar molts anys en presó. Bueno, doncs entre tota una sèrie d'informació queda un poc més a nivell local de lo que és d'Herbers, però sí que és molt interessant, no?, també saber-hi tots els detalls de com va passar la fugida del bàndol republicà i l'arribada del Front Nacional per Penarroja, que creuen cap a Herbers, i d'ahir pugen a Morella, no? Doncs un poc aquests detalls més locals i més per quina carretera van passar, el pont que van destruir, els republicans van destruir la carretera perquè no passaran en els nacionals, bueno, doncs tot un poc aquestes batalletes que van passar al poble d'aquí al costat abans del 4 d'abril, no? Herbers van passar el 3 d'abril, doncs aquest dia, aquestes 24 hores, també són molt interessants. Jordi Tàrrega Sangüesa va tractar del seu iaio, Matías Sangüesa, alcalde de Morella i president de la Diputació, del que recentment s'ha publicat un llibre que serà presentat a Morella aquest pròxim mes d'agost. És una xicoteta comunicació sobre la mort de Matías Sangüesa que es produeix durant la Guerra Civil. Es produeix la seva mort a Castelló, a l'Hospital Provincial, i el seu soterrament a Morella, que va ser com un funeral, diguem, quasi d'estat, no?, en tots els honors i demés. Clar, poc després se produïa el fi de la guerra, diguem que Matías va morir sense saber com acabaria allò. Va haver també un altre fet molt important durant la Guerra Civil i que va influir en la deriva política de Matías, i va ser que al començament de la Guerra Civil, el que era el seu company en Izquierda Republicana, que anava amb un colze en colze, que era un manresà que estava exiliat en Alcalà, Francesc Casasalà, doncs se li va ocórrer arengar a la gent per anar a reconquerir Terol. I es va muntar una gran columna de Castelló, i Casasalà, quan tots li recomanaven que no anés al front, se va sentir moralment obligat a anar-hi, i el van pelar. Va ser aquella columna que se va canviar de bàndol la gent de la Guàrdia Civil, el van detenir i el van afusellar els pocs dies. Allò en tota la gent d'Izquierda Republicana va suposar un cop moral molt dur, perquè havien matat a un líder dels importants de Castelló, i diguem que també va provocar, per dir-ho així, com una radicalització, és a dir, el seu discurs polític va començar a ser molt més bel·licista i molt més, diguem, radical, en certa forma, no? Veus de molts de pobles dels ports i del Maestrat van tractar temes molt concrets en de fets en de la nostra terra. Narcís Tenadares va presentar el treball d'investigació que havia dut a terme sobre la repressió franquista contra les dones dels ports, violència, control i sotmetiment. Posem el focus, en aquest cas, en la comarca dels ports i l'estudi de totes les dones que apareixen documentades, i a part aquelles que la gent del poble o veïns o això sabien que van patir una repressió extrajudicial i la repressió de gènere, una repressió totalment diferent a la repressió que van patir els homes, perquè era una repressió que atacava a les dones com a dones i com a roges. Les dones que van ser republicanes, que eren republicanes, van patir aquesta doble repressió per un règim patriarcal i misògin, com va ser la dictadura franquista, i que a les dones republicanes, evidentment, a part de ser republicanes, doncs eren dones. I van patir una repressió molt dura. Aquí a la comarca dels Ports hem trobat molts de testimonis de dones rapades, passejades pels pobles, humiliades. El fet de rapar el pèl a una dona és el símbol de la feminitat, el pèl llarg, i era una vergonya treure-la pels pobles davant de les autoritats franquistes, dels veïns, dels coneguts, dels familiars. Dones a les presons amb fills, fills que es morien a les presons, traumes psicològics, problemes de per vida, que moltes vegades no les afusellaven, però les mataven en vida. Comparat amb altres comarques, la comarca dels Ports té poca quantitat de dones, estem parlant quantitativament,
però l'índex repressiu ens hem donat compte en aquest treball que presentarem aquesta tarda que és molt elevat. Des del Centre d'Estudis dels Ports es mostraven molt satisfets en la participació en aquestes setenes jornades. El coordinador de les mateixes, Vicent Royo, considera que cal donar més visibilitat a la història dels entorns rurals. Sempre cal donar més espai a territoris rurals com el nostre, que pareix que fins ara la historiografia havia passat desapercebut tota la campanya que té lloc, tota la campanya militar que té lloc en les contrades del Maestrat i d'Esports. I el que s'està veient al llarg de la jornada és que tot aquest territori té una gran importància en la geoestratègia de la guerra i que, per tant, també és qüestió de situar el territori d'Esports i el territori del Maestrat en tota aquesta explicació més general de la Guerra Civil. La necessitat de la memòria, fins i tot ho diria en plural, la necessitat de les memòries. I precisament en els canvis que estem tenint últimament, pues, això, jo ho comentava també precisament en la presentació de les jornades, que és moment de que la història reprenga el caràcter combatiu i el caràcter reivindicatiu que sol tindre. Per tant, és moment de treure a la llum determinats processos històrics, és moment de treure a la llum determinades memòries, és moment de continuar investigant en aquestes memòries per a forjar identitats que no només ens afecten en el passat i en el present, sinó que també ens han d'ajudar a construir en el futur. I a banda de les ponències, les jornades sobre la Guerra Civil també es van complementar amb altres activitats. Una d'elles, un museu vivent de la Guerra Civil amb escenificacions dels combats. Paral·lelament a la jornada intercomarcal sobre la Guerra Civil, es va preparar una mostra d'estris, armament, pertrets i uniformes al passeig de l'Alameda, concretament a la zona dels Pinells davant de la nevera. Un hospital, un campament republicà, un comandament nacional, tot un museu vivent que els veïns i els turistes van poder visitar tot el cap de setmana i que comptava amb molts dels nombrosos objectes de col·lecció que guarda amb cura el Cinc Torrà a l'Eixquerol. La part del puesto de mando nacional és meua, una cuina que hem ficat al bàndol republicà, diverses caixes de munició, cascos, coses que hem ficat per a decorar la trinxera, els sacs també. Però bé, també hi ha que comptar que molta gent s'ha implicat de les tres províncies, no? Bueno, i comunitats autònomes circundants, i han portat també molt de material per a poder exhibir. Va ser a través d'ell que va arribar a Morella aquesta recreació històrica on van participar al voltant de 50 persones. Anem a dir que seria un poc l'escenificació de el que va passar a la zona de Morella ara fa doncs, vora 80-90 anys, no? L'any 38, les bandos nacionals, no? Diguem, els sublevats, van arribar per la zona de Torremiró i a poc van anar fent retirar les tropes de la República que estaven formades per brigades mixtes internacionals. Llavors hem intentat reproduir un poc el que són les vestimentes d'aquestes unitats que van estar aquí concretament i a la vegada pues, fer una escenificació perquè la gent s'adoni compte de com haguera sigut un poc allò que va succeir també prou ràpid, no? En cosa de 3 dies, 4 dies el front ja havia quedat molt enrere. Una representació que va tractar de ser fidel al que va passar. El bando nacional molt millor equipat que el republicà. Dones al costat de la República i capellans en el costat des que es van alçar contra la República. Molt millor equipada, inclús també pues, algo de la jerga esta típica nacional que ara ens pot cridar un poc l'atenció, però al final aquí tots els recreadors el que busquen és un poc pues, la fidelitat de representar allò que estan fent, encara que ells a lo millor individualment no ho compartisquen, però pues, donar-li la major veracitat a si te toca un bando o un altre. Get up!
L'única part que no es va basar en el que va passar va ser el final de la representació, perquè aquest dissabte a l'Alameda, després d'acordar un alt al foc, tots els participants es van donar la mà. El Festival de Titelles Porxinel·la culminava aquest diumenge la seva programació. Durant dues setmanes, més de 12 companyies teatrals internacionals han recorregut quasi tots els pobles dels ports. L'espectacle Con un quilo de harina de la companyia argentina Teatro de Fernand Cardama ha posat el punt final d'aquesta vuitena edició. Un dels espectacles que ha tancat el Festival Internacional de Titelles Porxinel·la en esta edició ha estat Con un quilo de harina, de l'argentí Fernand Cardama, guanyador en 2022 del Premi al millor espectacle d'objectes en la Fira Europea d'Arts Escèniques per a Xiquets i Xiquetes de Gijón. Què es pot fer en un quilo de farina, diran vostès? Con un quilo de harina se pueden hacer 6 pizzas, 100 panqueques, 124 sorrentinos y en crudo para 4 cabezas de títeres. Yo, con un quilo de harina, les voy a contar la historia de mi familia. Ell, amb un quilo de farina, ha construït una bonica història. La història d'una família a través de 3 generacions, començant per Giuseppe, un italià que va plegar a Argentina amb 15 anyets després de molts de dies de viatge i sense diners a la butxaca. La història d'un emigrant que, com molts altres, buscava una millor vida. Una història que l'autor basa en la seva pròpia història familiar, ja que Ferran Cardama és net d'emigrants. Con un quilo de harina és un espectacle d'un sol actor que manipula titelles i objectes a partir de farina i utensilis de cuina. Transita entre l'humor, l'amor, la nostàlgia i l'esperança per a plasmar el relat d'una família. Giuseppe trabajaba duro en la fábrica de pasta porque quería juntar pasta para traer a Margarita y a sus padres. El único momento donde descansaba era el domingo a la tarde. Bueno, dale, vení. Vení que te enseño. Dale, vení. Dale, Giuseppe, vení. Dale, Giuseppe, no sea rencoroso, Giuseppe. Aquest espectacle este cap de setmana s'ha pogut gaudir a Morella, a Vilafranca i a la Todolella. I avui us volem parlar de Sant Vicent, i és que el dilluns de la setmana posterior a la Pasqua recorda el sant arreu de la comunitat valenciana. Del pas de Sant Vicent Ferrer per la nostra comarca queden moltes empremtes i molta literatura. Sant Vicent Ferrer va predicar a Morella en diverses ocasions. En la font de Sant Vicent, al 1410, afirmava que mai deixarà de brollar aigua en aquesta font, i de moment està cert. En temps d'abundància i de seca, la font ha xorrat, encara que, com en totes les del terme, es recomana no beure de la mateixa. I al carrer Mare de Déu de Vallibana, una estampa recorda un dels miracles que va obrar el Sant Valencià. La ceràmica conté com en eixa casa, en una de les visites del sant, una dona malalta va voler oferir-li al sant el millor que tenia per a dinar. El millor era el seu fill, i el va guisar per a oferir-li'l a l'il·lustre personatge. Sant Vicent se'n va donar i va obrar el miracle de recuperar-li la vida. Sols li faltava una punteta de dit que la mare es va menjar per fer el tast. I qui també ha honorat aquest sant han estat els veïns de Villores. Aquest cap de setmana el poble ha anat fins a la Balma per celebrar aquesta festa de gran arrelament al poble, una tradició que, com moltes, han hagut d'adaptar-se per sobreviure. El dissabte següent a Setmana Santa, el poble de Villores empren la rogativa, com marca la tradició, fins al santuari de la Mare de Déu de la Balma. Els veïns i veïnes han començat l'eixida a peu a les 8:30 i a les 9, al voltant de les campanes, l'eixida en cotxe. Però avui fa la festa de Sant Vicent, que antes se feia en dilluns, i ara ja fa anys que la fan en dissabte. Com mana la tradició, la festa de Sant Vicent s'ha celebrat des dels seus inicis el dilluns següent a Setmana Santa, però en arribar la despoblació i començar a buidar-se els pobles, es va decidir avançar al dissabte en l'objectiu de que la gent que no viva al poble pugui acudir. Però antigament se feia molt maja, eh? Perquè així en tots en professó des de la iglesia, a l'Empalme s'acabava la professó, però els que anaven en cotxe, tots en cotxes, que anaven en burros, en machos,
i baixaven fins ací, i ací pujaven la professó fins ací dalt. Això era antic. Després feien la missa, bueno, esmorzaven, després feien la missa, després dinar, però entonces no hi havia restaurant. I la gent feien paelles allà detrás, cada un se feia la seva paella per dinar i tot. Quan acabava el dinar, estaven un rato fent juerga i després pujaven molts a peu, altres en cavalls, en el que fora. Hi ha un lloc que se diu el Barranquet de la Brena, que està entre Palanques i Hortells, allí s'anaven a berenar. Actualment, com explica aquesta veïna, la festa del dia de Sant Vicent ha hagut de canviar no només de data, sinó també de forma de celebrar-se. El pas del temps ha fet no sols que s'ha hagut de canviar de data per la despoblació, sinó també el tipus de festa pel fet que la gent cada vegada tinga menys tradició i una forma diferent de practicar la religió. Això antes, ara ja es fa d'una altra manera, perquè tots van en cotxe. I n'hi ha poca gent també, que no és com entonces, n'hi ha poca gent. Però bueno, se fa. Baixem hasta l'Empalme també, i d'allí hi ha cada un els cotxes i que va si baix. Si és que volen baixar a peu, baixen a peu, pel dret, pel riu, no sé per on. I després així, doncs, quan arribem el mateix a almorzar, ara vindrà el capellà, farà la missa i després de la missa dinar al restaurant. I després cap al poble altre camí. I faran també el mateix, baixa Sant Vicent, que se troben allí i d'allí a l'església. Encara la festa ha hagut de canviar en algunes coses, continuen mantenint, això sí, la tradició de la missa a la Balma. Aquest santuari de la Balma és un dels llocs emblemàtics de la nostra comarca. L'església cova, construïda per adorar a la Mare de Déu de la Balma, patrona de Sorità, té un peculiar púlpit i una façana amb balcons. A més, té un campanar d'estil renaixentista construït al segle XVII. El santuari està declarat bé d'interès cultural i monument històric artístic des de 1979. Dins d'aquest tresor de la nostra comarca, el dissabte es va oferir la missa per part del capellà José Ángel Pitarc en honor a la Mare de Déu de la Balma. Jo crec que bastanta, perquè tota la vida s'ha fet. Esta Mare de Déu és una Mare de Déu que estos pobles del contorno tenen molta devoció a la Mare de Déu de la Balma. A més de l'emoció per la Mare de Déu, també el lloc de celebració fa que aquest dia siga més important si cau. Encara així, des de Villores i Sorità esperen poder mantindre molt any més la tradició de la festa de Sant Vicent, encara pel relleu generacional siga més complicat. Bueno, sí, continuen, sí, per fer la juerga. Però la gent jove d'ara no són d'església, ninguna, no parlo d'uns, de tots, són molt poc. Creuran en el d'ells també, que jo en tinc a casa i també me fan el mateix. Però a mi no me priven que vaig on vulga, Jo tinc un fill que és diumenges, ara jo no puc anar a l'església i miro la missa en la tele. I quan és l'hora em diu, mama, que ja fan la missa. No me prive que la vaiga, ni que vaiga tampoc si puc anar en això. Però serà una mica complicat mantenir les tradicions. Però no són les mateixes tradicions. I en esports, com cada dilluns, repassem amb Víctor Tena els resultats de futbol regional del cap de setmana. Hola, Víctor. Hola, entrem en el temps de l'esport per repassar una jornada al futbol regional en la qual tant Morella, Vilafranca com Cintorrà van perdre els seus partits. A la segona Federació Futbol Comunitat Valenciana, Morella 0, Sant Pedro B2. El Morella perdia el seu segon partit a casa de la temporada, sent superat per un Sant Pedro B que acudia amb urgències a la fàbrica de Giner després dels darrers resultats. Va ser tal vegada un dels partits més fluixos del Morella en esta campanya i en el que el Sant Pedro B, de penal, al minut 23, aconseguia avançar-se al marcador amb el 0-1. El Morella va intentar reaccionar abans del descans, comptant amb unes quantes aproximacions perilloses a la porteria del Sant Pedro B, encara que sense poder marcar el gol de l'empat. Amb el 0-1 s'arribava al descans. A la reanudació, la tònica del joc seria la mateixa, amb un Morella que intentava portar la iniciativa en el partit, encara que el Sant Pedro B es defensava a mordre. Als pocs minuts de la segona part, al minut 50, concretament, el Sant Pedro B, en un contraatac, aconseguia marcar el 0-2, que seria definitiu a la fàbrica de Giner. Quedava quasi tota la segona part per davant, encara que el Morella no va poder ser capaç, en esta ocasió, de marcar un gol que li posara novament dins del partit. Vilafranca 0, Traiguera 2. Dura derrota la patida pel Vilafranca al Cerrito davant del Traiguera, que torna a situar l'equip a la 14a posició, és a dir, en zona de descens, amb 24 punts, empatat amb l'Esportiu Vila-real. Un partit en el que el Traiguera es va mostrar com un equip molt sòlid, perfectament situat al terreny de joc i amb molt d'ofici. Una primera part en la que el Traiguera a poc es va anar fent amb el domini del joc, superant clarament el Vilafranca al mig del camp. Al minut 30, un passe interior trencant el fora de joc amb un perfecte control i definició
suposava el 0-1 per al Traiguera, resultat amb el que s'arribava al descans. A la segona part, el Vilafranca ho va intentar molt als primers 20 minuts amb diferents ocasions clares per a poder marcar. Entre elles destaquen un remat de Ramon al travesser, un remat de cap de Borja que el porter visitant va salvar amb una gran intervenció o un altre de Marc Pitarch amb parada del porter del Traiguera. El Vilafranca va arriscar molt i el Traiguera a la contra va comptar amb clares ocasions als darrers 5 minuts. Al 92, penal a favor del Traiguera, que significava el 0-2, i al minut 94, penal a favor del Vilafranca, que Miguel va llançar i el porter Moisés del Traiguera detenia amb una gran intervenció. A la tercera Federació Futbol Comunitat Valenciana, Catí 5, Cintorrà 0. El Cintorrà visitava el líder Catí al Camp Vicent García aquest diumenge per la vesprada. Un complicadíssim desplaçament que a més el Cintorrà va afrontar amb pocs efectius i amb molts jugadors lesionats actualment. Certament el Cintorrà va plantar cara i va collar una bona primera part, mantenint la seva porta a 0 i comptant també amb alguna ocasió de gol. A poc per al descans, concretament al minut 42, el Catí va fer l'1-0, resultat al descans. A la segona part tot va anar complicant-se per al Cintorrà, que havia de fer canvis per lesions i a més el Catí va anar sentenciant l'encontre. Al minut 53 arribava el 2-0, que li donava tranquil·litat al Catí i el Cintorrà es trobava cada vegada més mermat. Al tram final, el Catí anotava el 3-0 al minut 71 i als darrers 10 minuts de partit, dos gols més significaven el 5-0 definitiu al camp del Catí. El Catí és líder i va exhibir una gran eficàcia cara al marc contrari en aquest partit. Per tant, jornada amb derrotes per als tres equips del futbol regional de la comarca dels Ports. En meteorologia tenim de nou un dia amb protagonisme de la calima amb temperatures elevades. Ahir molts pobles dels Ports van sobrepassar els 25 graus. Per demà s'espera un canvi brusc amb important baixada de les temperatures. Ho ampliem tot en l'espai del temps. Nosaltres ho deixem així per avui, però ja saben que al nord la informació no descansa. Si volen seguir pendents del que és notícia, poden fer-ho a través del Ràdio 89.0 o el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut. Dilluns, amb el cel aboirat, com a conseqüència del pols en suspensió existent ja des d'ahir diumenge. Un fet aquest que ha fet pujar les temperatures de forma important amb màximes que estan sent molt elevades. Avui es comptarà amb més variables i que poden augmentar la seva força a la part final del dia. La temperatura mínima a la comarca dels Ports d'aquesta passada matinada s'ha marcat a Vallibona amb 11,6 graus. La màxima s'ha enregistrat a la Mata amb 28,2 graus. Per dimarts s'anuncia un canvi brusc en l'horatge amb una baixada de les temperatures que podria ser, en el cas de les màximes, de 10 o 12 graus. Les mínimes també baixaran. Important refrescada amb vents molt forts de certs, comptant-se amb alerta groga decretada per la EMET. Dimecres també serà ventós, assolellat i fred.